Aquest dijous és la reobertura oficial del nou Aquí Terrassa, que modernitza l'espai, els seus serveis i els seus productes. Per aquest motiu ens hem desplaçat fins a les noves instal·lacions per descobrir, abans que ningú, quines són les novetats que ofereix. Aquí Terrassa ha modernitzat les seves instal·lacions amb la creació d'uns espais més amplis, nous productes i serveis i una nova filosofia de treball. L'objectiu principal ha sigut buscar una modernitat de la botiga. És una botiga que porta ja 22 anys oberta. El concepte comercial ha quedat una mica ja enrederit a el que realment avui demana el mercat del bricolatge. I hem intentat, sobretot, buscar una botiga moderna, ampla, amb facilitat de prop al client i, sobretot, intentar que el client, quan vingui a la nostra botiga, sigui capaç de trobar totes les coses ràpidament, fàcil, amb una bona atenció. Però no es tracta només d'un rentat d'imatge, el canvi també inclou, per exemple, una aposta per la sostenibilitat. S'ha creat una nova línia de productes sota la denominació ECO, que aposta per les tres R's: reutilitzar, reduir i reciclar. Una altra novetat és la millora en la facilitat de compra dels clients i per això s'ha creat la nova targeta Aquí. En aquest moment que el client adquireix aquesta targeta, té diverses possibilitats de pagament, com pot ser el comptat, final de mes, 3, 6, 9 o 12 mesos a cap tipus d'interès. L'objectiu final és fidelitzar aquest client i fer-li fàcil la compra i la forma de pagament dels seus articles. A més, Aquí compta amb molts més serveis, com el tall de fusta, l'encunyat de manilles, les persianes a mida, els pressupostos de cuines, tot amb un objectiu ben clar. Al final intentem que el client, quan vingui a comprar a la nostra botiga, se'n vagi ja un paquet fet, no? A una bona compra, a facilitat de pagament, a un servei de muntatge, a un servei de transport. Al final, el client ve aquí i ha d'intentar, quan surti de la botiga, oblidar-se de tot el que seria el procés de muntatge a la seva casa. La cerimònia de reobertura del nou Aquí Terrassa celebrarà aquest dijous.